Diumenge de sol, diumenge de temperatura agradable, de bona mà i de bastanta afluència de gent, també a vorera de mar. Per cert, l'aigua encara està en torn dels 25 graus i molta gent ha aprofitat per anar a passejar i també per gaudir d'un dia ben agradós. Bon vespre, i prova d'això és que en aquest moment encara tenim entre 21 i 23 graus, encara les temperatures són elevades i segurament les mínimes quedaran un poquet més altes que no aquesta passada matinada, en què sí que ha fet fresca a primera hora del matí, segurament demà de matí no en farà. Repassant com ha estat el dia, un dia d'avui que d'aquesta manera sortia el sol, en aquest cas des de la badia de Pollença, també des del port d'Alcúdia. Ara ja anem cap al migjorn de Mallorca, a Sa Ràpita, per veure també aquest aquesta sortida de sol. I com comentava molta gent a vorera de mar, tot i que en certs moments el cel estava més entelat, també s'han pogut veure qualque cúmul en el cas d'Inca, sempre mirant cap a la serra de Tramuntana. En conjunt, però, el que comentàvem al principi, aquest dia ben agradable, amb pinzellades de niglats alts, ara ja veiem la platja també de Sant Pere. Aquest halo que s'ha vist en el cas d'Esportes, aquesta mena d'arc de Sant Martí, que se forma quan hi ha aquest tels de niglats alts. Bona mà al cap Salines, amb un dia també de molt de sol, que avallaria també bona situació marítima. Segurament dimarts estarà un poquet més ennigulat i també amb una mà bastant més moguda, perquè de fet tindrà mones en torn del metre i mig a 2 metres d'altura cap al nord, però de moment avui tot el contrari. Bona situació marítima i sempre acompanyat d'aquestes pinzellades d'ennigulats alts. A Valldemossa avui una màxima de 25 graus, un poquet més alta, per exemple, a Andratx, allà on tenien 27 graus de màxima, una mínima de 17. I acabarem ja amb les darreres imatges, aquesta de Cala Ratjada, o també tornem cap a Cavalleria, encara el que comentàvem, bastanta gent a la platja, i la posta de sol d'avui des de Sant Bou, i se veia perfectament, en aquest cas, Mallorca. Bé, repassant més qüestions, temperatures avui, temperatures màximes que de fet s'han enfilat entre els 28 i 29 graus allà on feia més calor, sempre cap al nord ha fet un poc més de calor, 29 graus a Pollença, 29 també en el cas de Sa Pobla, 28, Tartà, 27 a Llucmajor, igual que Campos, un poc més baixes en el cas de Palma. A la resta d'illes també han pujat, sobretot a punts de les Pitiuses, no tant en el cas de Menorca, però per exemple, 28 graus en els Pujols, 28 també a Sant Joan de Labritja, a Sant Mateu, i en el cas de Menorca, 27 a Ferreries, 26 a Mó, també a Ciutadella, o 27, per exemple, en el Mercadal. Imatges del satèl·lit de Meteosat. El dematí de presta, el que teníem eren unes bones tempestes cap al sud d'Itàlia, aquí poqueta cosa, algunes pinzellades ennigulats alts cap al nord de l'arxipèlag. Al migdia era quan teníem el cel un poquet més enterbolit, passaven aquesta banda de nígols que ja al cap vespre se situava Mediterrània endins i, novament, pendents d'aquest front que arribarà aquí demà vespre i que farà que tinguem el cel ben ennigulat i, de fet, amb possibilitat de qualque ruixada en vista a dimarts. La previsió, però, ens indica que demà encara no canviarà gaire aquest temps, seguirem en temps anticiclònic, s'acostarà aquest front i, això sí, dimarts hi ha possibilitat d'aquestes ruixades. Pensam que caurà més cap al nord de les illes les plogudes, però així i tot podríem veure ploure, de fet, entre demà vespre i dimarts. Repassem ja la previsió a Menorca en conjunt. Demà un dia de sol, el dematí serà més assolellat, així com avanci el dia de cada vegada més nigul, sobretot el cap vespre, tindrem un cel un poquet més ennigulat, un dia agradable en què pujaran les mínimes, també podrien pujar un poquet les màximes, podrien arribar ja als 28 graus. El vent en conjunt serà de llebeig, però això sí, ja a darrera hora entraria un poquet de vent de gregal i això faria que ja a darrera hora s'amogui un poquet més la situació marítima, que demà serà tranquil·la. També a partir del migdia tindrem qualque redol de maró cap al sud de Menorca. A Mallorca, boires a primeres hores del matí que se desfaran, després quedarà aquest dia entelat, la temperatura també pujaria una miqueta, igual que ha passat avui, pensant que allà on farà més calor demà serà tot el nord de Mallorca, podríem fregar els 30 graus demà,
Això sí, de manera puntual, en conjunt, les màximes estaran entorn dels 28 graus. El vent se reforçarà a partir del migdia a la Serra Tramuntana, en caps moderats sempre serà de llebeig i també a darrera hora del vespre ja arribaria aquest vent de gregal. Estarà un poquet més alterada la situació marítima cap al sud de Mallorca, amb ones que podrien arribar als 50 centímetres, preferentment a partir del migdia. I a Eivissa i Formentera serà allà on el vent serà un poquet més insistent, vent de component sud, sempre en caps moderats de 30-35 km per hora, fins i tot a 40, bufarà de manera insistent al llarg del dia i també serà allà on tindrem més estones de sol. Al migdia també tindrem algunes pinzellades amb denigulats a les temperatures sense gaires canvis. Situació marítima demà encapçalada per moltes àrees de marjol, especialment a Mallorca i també a Menorca, àrees de maró cap a Eivissa i Formentera. A partir del migdia també se mourà un poc més cap al sud de Mallorca, Serra Tramuntana i fins i tot al llevant de Mallorca. Demà cap vespre podrien superar les ones de mig metre. L'abans de previsió pels pròxims dies, dimarts és el dia que estaria més ennuvolat. De fet, a partir de demà vespre podrien tenir qualque petita brusca, qualque petita ruixada, i això encara tindria continuïtat dimarts. No simbolitzant pluja, perquè pensam que caurà un poc més cap al nord de les illes, però sí que hi ha possibilitats de ruixades, tant a punts del nord d'Eivissa, com també preferentment a la Serra de Tramuntana i també a punts de Menorca. Ruixades sempre localitzades, i el vent, que serà moderat al llarg del dia, sempre vent de gregal i situació marítima més alterada, perquè cap al nord de Mallorca i també a Menorca les ones estarien entorn d'un metre i mig d'altura. Baixaria entre 1 i 3 graus la temperatura dimarts, però pensam que en el cas del nord de Mallorca podríem baixar entre 4 i 5, i de fet és que demà serà allà on farà més calor i dimarts notaria més aquesta davallada. Pel que fa a la resta de dies, dimecres tornarà a sortir el sol, de fet ja podria pujar una miqueta. El termòmetre serà més evident dijous, quan tornaria a pujar entre 2 i 3 graus la temperatura, a un ambient sempre assolellat, però en presència sempre d'aquests núvols prims que teníem avui, segurament tant dijous com també divendres, els tornarem a veure aquí a les illes. Per tant, ens queda una setmana ben tranquil·la, ben agradable, només amb el permís de dimarts, amb aquestes ruixades que hi podria haver. Per acabar, vos deixem amb més fotografies. Que vagi bé. Adéu. Las ganas de inventar.